Ràdio Mogent ha arribat l'hora de parlar sense embuts. Ei, hola, això és el Sense Embuts. Soc en Biel. I jo, en Jan. Com sempre, estem molt contents de retrobar-nos a Ràdio Mogent una setmana més. I vosaltres, com esteu? Avui, divendres 23 de febrer, tenim amb nosaltres el Marc, la Valèria, la Vega, l'Aleix, La Lídia. Comencem el programa número 31. Avui recordarem els 10 anys de la Ràdio Mogent, de la ràdio en el Dia Mundial de la Ràdio. Ens banyarem en poesia amb la lletra P i obrirem el cor amb un comiat especial. I donem el pas a l'actualitat amb en Marc i la Valèria. coses que passen O que passaran. Els titulars. Dimarts passat va ser el Dia Mundial de la Ràdio. Els d'ahir 4 van anar a la Fundació Miró i els de quart al Barri Gòtic. Els d'ahir 3 avui han marxat a Roquimont. Aquest dissabte, portes obertes. Dimarts passat va ser el Dia Mundial de la Ràdio. Ostres, sí, Marc, és veritat. I ho vam celebrar felicitant els 10 anys de Ràdio Mogent. Escoltem-ho. No ho podem escoltar ara mateix, ja us ho posarem en un altre moment. Els d'ahir 4 van anar a la Fundació Miró i els de quart al Barri Gòtic. Els de quart vam anar al Barri Gòtic i ens ho vam passar molt bé. I vam descobrir moltes records de Barcelona. I la Vega té un germà que és d'ahir 4, oi que sí, Vega? Sí, i van anar a la Fundació Miró i s'ho van passar molt bé. Els de I3 avui han marxat a Roquimont. Em sembla que s'estan passant molt bé perquè estan pujant a sobre d'un cavall. Els de aquest dissabte, portes obertes. Totes aquelles famílies que voleu portar els nens a l'escola Mogent, veniu demà i descobriu com treballem. I fins aquí les coses que passen o que han passat. Seguim. El temps. Hem passat una setmana a casa,
Hem passat una setmana que ha semblat més estiu que hivern, oi? Doncs per fi ve una mica més de fresca i aquest cap de setmana sembla que ens haurem d'abrigar, que ja toca. A veure si es nota que encara estem a l'hivern. Informació elaborada amb el suport del Servei Meteorològic de Catalunya. Els nois i noies de tercer ens reciten un poema. Escoltem les seves paraules màgiques. Paraules màgiques. L'espai poètic de tercer. Amb la P. Coses que m'agraden. Les patates palla. Les pastes de nata. Els petons dels pares. Pessiga ma germana. Les pomes pelades. Les pel·lis de pirates. Buscar pobles al mapa. La pluja a la cara. Fer pallassades. Les mones de Pasqua. Pescar crancs a la platja. La poesia a Ràdio Mogent. I tu què menges? Ens agrada molt menjar. I menjar una mica de tot. I a alguns també ens agrada cuinar. És el moment de compartir gustos, plats, receptes. Avui a la secció gastronòmica dels Sense Embuts parlarem dels esmorzars. Doncs avui jo al col·le he portat per esmorzar un entrepà de formatge, però pel cap de setmana alguns dies vaig esmorzar a algun bar. Jo avui he esmorzat galetes de xocolata, però quasi sempre la meva mare em posa entrepans. Jo avui he esmorzat un entrepà i a vegades els caps de setmana ens anem a menjar per allà. A mi una entrepà de nocilla m'encanten a mi. I jo avui he menjat un pastís. Entre setmana solo esmorzar galetes amb llet i pels caps de setmana que me'n vaig por ahí me'n vaig esmorzar alguna cosa xuli i una vegada vaig esmorzar uns ous ferrats amb bacon. El minut de glòria. En aquesta secció donem espai a tothom que tingui alguna cosa a dir. Avui el minut de glòria és per la Vega de Quart. Hola, sóc la Vega i vull agrair aquest moment a la Valèria, la meva companya, que m'ha escollit per poder fer això. Saluda a tothom i a tota l'escola. Aquesta setmana tenim una proposta musical que us encantarà. Aquesta setmana us volem proposar... Avui volem compartir amb vosaltres una cançó marxosa i compromesa. La última novetat dels Beta, el grup del canal
SX3. Sentim el cor, no enganyar mai. Viure perquè no em penso amagar. No em diguis què he de dir, que s'ha de sentir com he d'estimar. El meu cor és infal·lible i és qui em dicta la veritat i no m'enganya mai. El cor no enganya mai. I si creus que em faré enrere quan m'intentis empipar, veuràs que som un exèrcit que camina amb fermesa, que defensa la llibertat, que somriu a la vida, que combat la mentida, dibuixant un futur més clar. Veuràs que som una xarxa cada cop més valenta que s'escampa. I en aquest programa número 31 hem de dir adeu a algú. No és un adeu, de fet, és un a reveure. La nostra mestra Georgina se'n va per poder tenir cura del seu fill que naixerà ben aviat. Així que aquest és l'últim Sense Embuts d'aquesta temporada que fem amb ella. Moltes gràcies, Georgina, per ajudar-nos amb els guions dels Sense Embuts i per transmetre'ns aquest amor per la ràdio. Al meu costat jo penso decidir el camí que em faci bategar. M'és igual si no t'agrado, és a mi a qui he d'agradar, perquè el cor no enganya mai. El cor no enganya mai. I si pretens que em faci enrere quan m'intentis empipar, veuràs que som un exèrcit que camina amb fermesa, que defensa. Doncs aquí acabem el programa d'aquesta setmana. Esperem que hagueu passat una bona estona amb nosaltres. Si teniu algun compartiment o proposta, ja sabeu on trobar-nos. Ens podeu seguir en directe al web de l'escola i no oblideu de subscriure-us al Sense Embuts a la vostra plataforma de podcast preferida. No enganya mai. I recordeu, a l'escola, a casa, amb la família, amb els amics, parleu sense embuts! Sense Embuts, un programa pensat, creat i produït pels alumnes de l'Escola Mogent.